Moltíssimes gràcies per la vostra actuació. I a continuació comencem el lliurament de guardons. La primera categoria és Projecte per la millora de la convivència. Que entra el vídeo, per favor. Bueno, pues la veritat és que volíem sensibilitzar a l'alumnat fent un projecte diferent i va eixir la idea de fer un curtmetratge i la veritat és que ràpidament ens vam ficar a treballar en ell i crec que va eixir un treball prou bo que ha sigut guardonat i estem molt feliços per aquest motiu. Bueno, la veritat és que des que es va plantejar aquest projecte per part de Néstor, el nostre company, nosaltres hem donat tot el recolzament. Ha sigut una experiència superpositiva. Hem aconseguit que l'alumnat, a banda de millorar els seus hàbits a nivell acadèmic, també la conscienciació en tot el tema de la inclusió, el respecte cap a les persones que tenen diferents dificultats que ells no tenen i també aquesta sensibilització de posar-se en la pell d'un altre. I el premi en aquesta categoria correspon al curtmetratge No soy un espartano, presentat per el CEIP Ausiàs March. Lliura el premi Darío Moreno, l'alcalde de Sagunt. I arrepleguen el premi Cristina Rodríguez, Néstor Arés i l'alumnat de 6è de primària del CIEP Ausiàs March. Bona vesprada. La veritat que estem molt agraïdes d'aquest guardó. La veritat és que ha sigut una experiència molt bonica fer aquest curtmetratge. Néstor és el que té tot el mèrit, el nostre company, que és el tutor de 6è B, que són els que han fet el curtmetratge No soy un espartano i, com ha dit, ha sigut guardonat per els curtmetratges per a la diversitat. I la veritat és que són molts els projectes que se fan en totes les escoles del municipi i que hagin sigut nosaltres els triats és un honor. Moltíssimes gràcies. Gràcies per la vostra participació i enhorabona. La següent categoria és Projecte d'AFAS, Associació de Famílies d'Alumnat. Que entre el vídeo, per favor.